Bon dia i bona hora. En la col·laboració del Xarxa de Mat de dissabte 7 d'octubre m'acompanyava aquesta composició de la que he de dir que estic extremadament content. Estic molt i molt content per poder posar aquesta composició de fons i ara explicar-vos-la. Per què? Doncs perquè no és una composició d'aquestes clàssiques que he anat posant de fa 150 anys o 100 anys, sinó que és de fa una setmana o una i mitja i és d'un espectador oient, bé, ja li podria dir amic, és del Fede Catarineu, que m'enviava aquesta composició feta per ell mateix. I de fet no és l'únic espectador amic que m'envia una de les seves composicions. D'aquí unes quantes setmanes posarem una altra enviada per un altre amic meu i bé, tot el seu temps. Bé, anem a la breu biografia de l'autor, com sempre. El Fede Catarineu, actualment, no sé, perquè em va dir que ara deixava els escacs per dedicar-se a concentrar-se a que l'Espanyol pugés a primera divisió. Però bé, si no ha deixat els escacs, seguiria sent soci de Peona i Peó, crec, el club del Guinardó. No només és soci del club, o ha estat, sinó que també en va presidir un, l'Ideal Clavé. Les males llengües diuen que potser va ser el Gaspart del Clavé. I més enllà de formar part de clubs, presidir-ne, és també un gran jugador. Les seves partides, com a mínim una, ha aparegut a la premsa com a exemple de bona combinació. Ara la veiem, és el típic blanc que juguen i guanyen. I també ha participat en programes de televisió de manera bastant exitosa pel que podem veure. Un home molt polifacètic i ara vaig a buscar l'editor del tauler, d'acord? Pauseu el vídeo si voleu pensar una mica més la solució abans de que us la digui. Aquesta és la posició i bé, jo perquè el conec i de seguida ja sé quines males idees pot tenir, no? Però el procés de pensament podria ser el següent. Per exemple, ara les negres tenen unes quantes opcions. Poden moure el cavall a 5 caselles diferents, H8, H6, G5, E5 i D8. Si no, poden moure el rei a D8, única casella on el poden moure, i poden moure aquest peó a C6 o a C5. Aquestes són les opcions que tenen ara mateix les negres. Bé, el rei també pot capturar l'alfil de D7. Anem a provar, com sempre, el camí més fàcil per tal de comprovar si podem descartar un número mínim de jugades. Per exemple, si el camí més fàcil acostuma a ser un mat en 3, doncs aleshores segur que el mat serà en 2 jugades, d'acord? Ara anem a veure el camí més fàcil, que seria, ja que tenim aquest peó a punt de coronar, doncs coronem una dama i anem a veure les opcions. Estem amenaçant mat en una jugada, per tant, per evitar-lo pot posar el cavall a D8, però a cavall D8 pots fer cavall escac i si cavall par, dama, E8, escac i mat, i si no fa cavall par i fa rei par D7, aleshores ve dama par D8, escac i mat. D'acord? Tenim un mat en 3 jugades si les negres, per evitar el mat a E8, fan cavall D8. Però què passa si fan rei per D7? Doncs que el mat és el següent: dama C8 escac, rei E7 i cavall C6 escac i mat. Per tant, un altre mat en 3 jugades i com que és el camí més fàcil, més lineal, el que faria tothom, no serà la solució. Per tant, hem d'anar a buscar segurament un mat en 2 jugades. Tornem a la posició inicial on no hi havia una dama aquí, hi havia un cavall, un peó i un alfil aquí. I l'alfil aquí, l'alfil a D7 és la clau, no? Perquè si no estigués penjant, per exemple, si l'haguéssim tret a C6, evita qualsevol jugada d'aquestes de peó. L'única cosa que podria fer el negre és moure aquest cavall, però mogui on el mogui, hi ha escac i mat amb alfil G5. Però clar, les negres poden no moure el cavall i moure el rei, per tant, alfil G5 ja no existeix, perquè cavall per G5 se'l menja, i dama, coronar dama amb escac, sempre podria tornar a E7 i aleshores no seria el mat en 2 jugades. Vale? Aquest alfil té unes funcions molt bones, tapant aquesta sortida, i si busquéssim una acció similar d'alfil en comptes de per C6 a F5 o G4 o H3 en aquesta diagonal, clar, aleshores deixaríem de defensar aquesta escapatòria. Per tant, el rei ara tindria o
l'opció d'anar-se a D8 o a E8 i no el caçaries mai, no podries fer mai un mat en 2. Aleshores, com diria Sherlock Holmes, un cop hem descartat lo impossible, el que queda, per molt improbable que sigui, ha de ser la solució. I què queda? Sabent que aquest alfil és clau per tapar aquesta escapatòria, doncs el que queda és no moure l'alfil, sinó defensar-lo. I l'única manera de defensar-lo és coronar un cavall. Aquest peó avança, corona un cavall, aquest cavall defensa l'alfil i ara les negres tenen unes quantes opcions. Anem a veure-les totes. Què passa si fa cavall H8? Doncs que hi ha dos tipus de mats diferents. O alfil G5, escac i mat, d'acord? Escac i no pot anar a cap casella, o cavall a C6, també és escac i el rei no pot anar a cap casella, no pot capturar l'alfil perquè l'hem defensat a la jugada anterior. Què passa amb cavall H6? Doncs passa exactament el mateix que abans. I què passa amb cavall G5? Exactament el mateix que abans. Tens les dues jugades, cavall alfil per G5 o cavall a C6, seria escac i mat. Què passa amb cavall E5? Doncs aleshores aquí ja només tens alfil G5 per fer escac i mat en dues jugades, perquè cavall a C6 no valdria perquè el capturaria amb el cavall que acaba de posar a E5. I què passaria si en comptes de cavall E5, cavall G5, cavall H6, cavall H8, l'última jugada de cavall que queda fa cavall D8? Doncs aquí tens els dos escacs, alfil G5, escac i mat, o cavall, però no portar-lo a C6 sinó portar-lo a C8. Perquè si el portes a C6 passava com quan havia posat el cavall negre a E5, que te'l pot capturar, però si el portes a C8 és escac i mat. Molt bé, vistes les jugades de cavall, anem a veure què passa amb les jugades de peó, amb una o dues. En qualsevol dels casos, cavall a C6 torna a ser escac i mat perquè les negres no poden prendre l'alfil perquè està defensat per aquest cavall, no pot venir aquí perquè ho controla el cavall, no pot venir aquí perquè ho controla l'alfil, no pot venir aquí perquè ho controla el peó i l'alfil, i no pot venir aquí perquè està el rei controlant aquestes caselles, d'acord? I vistes les dues possibles jugades de peó, anem a la última jugada que queda, que seria el rei D8, que es contesta de la mateixa manera, cavall a C6, escac i mat. Totes les altres caselles on pogués anar el rei estan controlades per les peces blanques. Bé, espera que us ho torno a deixar com estava, la posició inicial, aquest cavall no hi era i hi havia un peó a B7. Això és tot, espero que us hagi agradat i que us animeu a fer composicions i enviar-me-les, i també aprofito per recordar-vos, ahir vam fer el primer campionat en línia que vaig retransmetre per YouTube, el vídeo ja està disponible i la idea és aquesta, que els escacs comencin a formar part de l'audiovisual en català, i ja que les cadenes de televisió o les ràdios i tal, pues costa tenir espais d'escacs, al final ens els hem de fer nosaltres mateixos, i per això aquesta proposta de moment és els dimarts de 10 a 11 de la nit, vosaltres jugueu un torneig que organitzo per Lichess i jo retransmeto per YouTube comentant les vostres partides. Després l'enllaç queda penjat i podeu anar a buscar com de distanciades estan les meves valoracions dels vostres pensaments. I ja està, si coneixeu algú que li agradin els escacs i creieu que tot aquest contingut li pot semblar interessant, doncs no dubteu en compartir-lo. Adeu.